La segona edició del triatló de l'Hospitalet de l'Infant es disputarà el proper dissabte 3 de setembre a partir de la 1 de la tarda i oferirà dues distàncies diferents, olímpic i sprint. Els participants podran completar qualsevol de les distàncies de forma individual o per relleus. L'epicentre de l'esdeveniment serà la platja de l'Arenal, on també podran recollir els dorsals tots els participants inscrits. El triatló de l'Hospitalet l'organitzen de forma conjunta l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant i l'empresa Running Solutions, i s'inclou dins del circuit Just Try i es regirà pel reglament general de la competició de la Federació Catalana de Triatló. L'entrega de premis es farà al final de la competició per a les categories designades en les diferents distàncies. En aquest sentit, hi haurà un premi a l'absoluta masculina, l'absoluta femenina i als primers locals masculí i femení.